A 2 setmanes de l'inici de la temporada oficial pels èlits i sots 23, es disputen aquests dies les curses de la Challenge de la Canonja, una classificació de 3 curses que serveix de posta de llar pels nous equips que comencen a rodar a terres catalanes. La segona cursa es va disputar el passat cap de setmana amb el nom de Trofeu Paral·lels, amb una inscripció de més de 150 corredors. La cursa va tenir la sort de comptar amb una activa presència del ciclista professional de Valls, Xavier Tondo, tot un premi per l'organitzador. El fort vent va condicionar els primers moments de la cursa amb un pilot que es va mantenir compacte en la primera de les 14 voltes que s'havien de donar a un circuit de 6 quilòmetres. Tot i això, un cop el grup va enfilar en camí de tornada a la Canonja en la primera volta i el vent no resultava tan decisiu. El ritme va pujar molt enters. Ja a la segona volta, el ciclista del ESP, Aitor Aznar, convocat durant la setmana a una concentració amb la selecció espanyola de pista, va obrir els atacs de la jornada. Amb Aznar es va escapar un altre jove talent, Joan Lluís Muñoz, assegurant la presència del nou equip d'ITEC Costa Daurada al primer tall del dia. Corrent a casa, l'equip dirigit pel veterà Antoni Pineda no podia deixar el protagonisme en mans alienes. Per darrere, Xavier Tondo agafava la responsabilitat de la persecució en un clar exemple que el corredor tarragoní s'està prenent molt seriosament l'inici d'una temporada molt important per ell. El treball de Tondo es va reflectir en una neutralització que va derivar en nous intents d'escapada amb la formació d'un grup de 25 unitats, d'on surten 2 fletxes al segon pas per meta. Tot i que col·laboraven en els seus relleus, no van poder amb l'empenta del grup conduït pels d'ITEC Costa Daurada. A la tercera volta ho intenten primer 7 corredors i després Mauricio Muller, Luis Guri i Arnau Méndez, afrontant el fort vent de cara. Per darrere Tondo, fent gala de les seves qualitats, neutralitza l'escapada. El resultat, el mateix de sempre. Pilot compacte i nervis. Tondo, de 27 anys, afronta la que serà la seva 5a campanya a la màxima categoria amb els colors de l'equip portuguès Lamps, després d'un any al relax. El palmarès del tarragoní destaca l'any 2005, quan vestint els colors de l'equip català Massi es van portar la jornada reina de la Vuelta a Astúries, més una etapa, i la general de la Volta al Alentejo, cursa més destacada del calendari de Portugal. La inèrcia i la velocitat haurien de passar factura i ho van fer quan, en un nou intent de trencar la cursa, Tondo es van portar a la seva roda Arnau Méndez, Carlos Lara, Oriol Colomer, Mauricio Muller, els germans de Miguel, Ricard i Eric, José Madrigal, Santi Prat, Aitor Aznar, Jordi Monclús i Andoni Solà. Aquest sí que era el tall bo i definitiu. Al capdavant de la cursa estaven, sens dubte, els més forts. Tot i els intents de Jordi Soler per darrere, el grup es va mantenir intacte fins al final. 2 minuts era la màxima diferència que els escapats, quasi sempre comandats pel propi Tondo, aconseguien respecte al pilot. A les darreres voltes, Aitor Aznar i Ricard de Miguel intentaven sense sort burlar el marcatge de Tondo. Amb el primer grup compacte s'arribava a un emocionant sprint que Eric de Miguel culminava amb victòria sobre Mauricio Muller i Santi Prat. Pues check. Amb els 4 que anàvem endavant fàcil, m'ho han fet molt fàcil. Gràcies a l'equip, no? Sí. Hem fet tirar 2 paios al davant a l'esprint. Mon germà darrere meu. El Tom, hem agafat els 3 una mica ràpid. Mon germà ha frenat una mica al darrere. Tàctica, I els 4 o 5 metres que els hem tret ja impossible.
A part de que anaven forts, ja no... A més d'un minut entraven el gran grup encapçalats per Joan Font, Luis Maldonado i el corredor local Sergi Esteve. Una vez disputadas las carreras, estamos muy contentos de tenerlas aquí con nosotros. Después de un año sabático que se ha mantenido al margen, todo canongino y corredor que estaba esperando esta carrera, realmente, pues hoy ha sido un día feliz, tanto para nosotros como el canongino de aquí y el mismo corredor. Estamos contentos de haver organitzat estas carreres otra vez. Per categories va guanyar Sergi Esteve a juvenils, Santi Prat a sots 23, José Madrigal en màster 30, Miguel Cherino en veterans 40 i Miguel Casado en veterans 50. A falta d'una cursa, Andoni Solà del Viveros Alcanar lidera la Challenge de la Canonja amb Eric de Miguel i Arnau Méndez a 19 segons.